Jesús Merino, que ets Jo mateixa. tu, treballadora sanitària, i vas a les llistes al Parlament per la CUP. Sí, Parlem, doncs, de salut. parlem de salut. Nosaltres pensem que és prioritari posar les persones al centre. Per això la CUP es presenta al Parlament per defensar un canvi de model sanitari on el sistema sanitari sigui 100% públic, per acabar així en la privatització i en les portes giratòries. I vens acompanyada de la Montse Artés, metgessa de salut pública. Quan emmalaltim ens cal una atenció sociosanitària primària de qualitat, per això cal incrementar els recursos econòmics i humans i tanmateix cal posar en valor la promoció de la salut i la prevenció de la malaltia. I aquí tenim a la Tere Llamas. Hola, yo soy de una agrupación de veïns de tota la vida y siempre han estado lluitando por los barrios, por la ciutat, y la sanitat és un punt molt important per nosaltres i sempre sortim al carrer a reivindicar una salut pública i gratuïta i de qualitat. I això és el que faran que els polítics se reaccionin una mica. Jo soc en Manel Cervantes, soc metge d'infeccioses d'aquí del Parc Taulí de Sabadell i recolzo els que defensen la sanitat pública. Jo crec que la pandèmia ha sigut un exemple de com és important la sanitat pública. Hem vist algunes fragilitats que es poden resoldre i probablement la principal és la manca de personal. Formar el personal adequat en qualitat i en quantitat per donar un bon servei i tenir una bona sanitat universal és una prioritat.